Top Girls és un text meravellós que la Carol Churchill va escriure a principis dels 80, en el context de l'Anglaterra de la Margaret Thatcher. Tot just feia un any que havia pujat al poder Margaret Thatcher, i ella planteja el text com un seguit de preguntes sobre què implica ser dona i tenir poder. Implica agafar el rol d'un home? Implica trobar maneres femenines d'accedir en aquest lloc de poder? És que el top executiva no arriba tan aviat com la pobra noia treballadora. Calla aquesta corona i passa'm el sucre, preciosa. Bueno, estic encantada. Jo crec que les actrius del muntatge s'ho poden plantejar en termes íntims, s'ho poden plantejar com a actrius. Ser actriu i no ser actor implica unes actituds diferents, implica una manera de relacionar-se amb la professió diferent, potser implica un mercadeig del cos que no li cal a un home. La Marlene és una tia molt potent, és una dona que s'ha fet a si mateixa, que va deixar un context obrer molt pobre dels 80, el que tots tenim al cap, el referent de Billy Elliot, no? Aquella cosa fosca britànica, i se'n va anar a Londres. No podies tocar el dos més de pressa. Esclar que no podia tocar el dos més de pressa, què havia de fer? Casar-me amb un repartidor de llet que arribés a casa fet una merda? Que em fotés crits tot el dia? Això, en el fons, és una cosa de superació personal que fa que empatitzis amb un personatge dur i segur i una dona, no? Una dona segura i dura i potent una mica l'obra va d'això, del moment en què les dones comencen a adquirir aquestes figures i aquests rols de poder que eren més pròpiament masculines fins als 70. Si tens cap únic fill de puta, Marlene, em vull alguns per la casa Prester. Potser te'n trobo alguna aquesta tarda, tot el matí seré la secretària de la PAM. No queda massa perquè estiguis dalt l'escala vigilant per sobre nostra. Et sents malament per això? No m'agrada ser la segona. I aquí sí. És una obra molt coral, realment, perquè la Churchill fa una mena d'eixam d'abelles de dones, i llavors jo crec que és una obra molt coral, o l'hem treballat des d'aquest punt de vista, però sí que és veritat que la trama va al voltant del personatge de Marlene, que és com el fil conductor que uneix les escenes que aparentment són una mica inconnexes. Vostè és una d'aquelles persones manipuladores. Em sap greu. Això és el que és vostè. Quedarà miserable i sola. Vostè no és natural. Podria, sisplau, anar a prendre pel cul? Estar en un càrrec que la majoria de vegades és d'homes, o sigui, arribar a dalt de tot, fer-se valorar com a dona, però sense deixar de banda tota la part emocional, personal, de casa. Llavors, com aquestes dues coses es poden vincular entre elles, com les dificultats que hi ha, què passa per sobre de què. Però hi ha un nou tipus de dona que ara té uns 30 anys, que ha crescut en un clima diferent. Es donen a si mateixes per descomptat, no van en tant de compte. Jo he hagut de justificar cada segon de la meva existència, i ho he fet. Com posa en rellevància, no, totes les diferents opinions d'una dona que pot tenir, sobretot posant en rellevància dones de diferents èpoques, sobretot al principi del segle XIII, com a època victoriana, com ara els anys 80, i com totes aquestes opinions conflueixen en una conversa. Aquesta és la Joana, que va ser papessa al segle IX. I l'Isabela Bert, viatgera victoriana. I la senyoreta Niho, del Japó, concubina de l'emperador i monja budista. Segle XIII, més cap a la teva època. Les coses que hem de perdre per tal d'aconseguir allò que nosaltres volem. I on està aquest punt amb nosaltres mateixos, no? No, de deixar coses de banda i què és el que valorem. I què tens? Què? Mòduls, batxillerat... No, res de tot això. Vas haver de fer tot això? Sí, tot això i un grau en ciències prou divertit. Penso que tracta molt d'això, del feminisme, de com les dones es veien en aquella època i quins eren els rols que tenien en aquella època les dones, fins a on podien arribar i fins on no se'ls permetia més. És un text molt complicat d'actuar-lo perquè és un text molt subtil i dintre d'aquesta immensa subtilitat l'autora acota absolutament tot, el moment en què entra la rèplica, un munt de llocs on les rèpliques es tallen, de tal manera que
l'efecte pel públic és que en molts moments els personatges parlen alhora, i tot això està matemàticament calculat per la Churchill. Se me parte Periclis et nil dulcius es suave quam lunita tenere. Dectrina sopientum templa serena despiquereum de queo salis simque videre. Quan ja tots havíem accedit, després dels nostres estudis superiors, al món del teatre, ens n'adonàvem que si no trobàvem un espai de continuïtat, ens era molt difícil arribar a certes coses que teníem moltes ganes de fer, no? I es presenta el dubte de, si jo m'he posat aquí per fer això, per què deixo que el mercat ara no m'ho deixi fer, jo no faig res? I Projecte Ingenu és la resposta en això. Si nosaltres vam començar a fer teatre perquè ens interessaven aquests llenguatges, aquestes formes, per què no estem treballant per anar-hi? I ens en vam adonar que, igual que han fet grans companyies europees, com la companyia Alpina Bausch, que el seu treball és diari, entrenament, assaig, independentment de si hi hagi espectacle o no, havíem de construir una cosa similar.